no ens deixem de situar en aquesta època romana, perquè en la novel·la de Francisco Javier Tostado es fa referència justament a menjars habituals dels romans, una herència que reivindiquen aquests dies, com deia jo abans, a Caldes de Montbui, on aquest mes i el que ve se celebren les jornades gastronòmiques de l'olla i la caldera, sobre cuina romana i vegetariana, que sí, mira, esteu molt posades, eh? Estem molt posades i en tant de fum que ahir em ploren els ulls, eh? No us espanteu, ploren només pel fum. Aquí hem començat a fer, Pilar, separem-nos perquè si no, no acabarem. Hem començat a fer aquesta infusió de farigola que estàvem escoltant aquí, les dues plorant, eh, Pilar? Sí, sí. una infusió típica de l'època romana. Sí, està feta amb frigola, amb espígol i llaurer. I després mel. Una mica de mel que hem posat abans d'anar a publicitat. Sí, amb aigua termal de Caldes de Montbui. Això és important, eh? Importantíssim. Caldes de Montbui, una vila romana per excel·lència en les seves termes, també amb la seva gastronomia, que amb unes jornades que després explicarem es fan aquest mes de març i el mes d'abril, amb la gastronomia inspirada en l'època romana. Romana, sí. Tenim aquesta infusió de farigola, però la farigola, els espectadors han de saber que també ve de l'època romana, a banda de les infusions, per fer la típica sopa de farigola. Sopa de farigola, sí. La fem, Pilar, que hem de començar. Tenim l'aigua bullint? Sí. Aquí ja tenim farigola que bull. Sí. Podem tirar aquesta, que comenci bullint aquesta olla. Sense cap problema, eh? Sense cap problema. Quina mida, perquè aquí tenim unes calderes importants. Bueno, normalment, en una casa particular, un litro i mig, amb un bon raig d'oli, tres ous, hi posarem, i després sal. Mira, mira, que ens explicaràs exactament el procés quin és. Aquí tenim pa sec. Aquí tenim el pa sec, que justament aquest any l'han fet a l'Espiga d'Hort de Caldes, que és un forn que tenim, una fleca, amb aigua termal. És el primer any que es fa un pa amb aigua termal. I té un gust diferent? És més consistent. Per exemple, tu al teu restaurant, que tu ets propietari i cuinera del Remei de Caldes de Montbui... Aquest pa, durant les jornades gastronòmiques, el posarem a la carta. Perfecte. Doncs amb aquest pa faríem aquesta sopa de farigola, que exactament el procés és... A veure, ara s'ha d'infusionar la farigola, que en aquella olla d'allà ja la tenim infusionada durant uns 10 minuts, i posarem el pa. Perfecte. Si em vols ajudar, portar els ous. Sí, ous ja batuts. Ous que ja els hem batut. Vinga, doncs. Un moment, que agafi el batedor. Deixa'm agafar també aquí un drap. Sortir del fum perquè estic aquí ja plorant. Veus, aquí ja el tenim que bull, no? Sí, l'hem posat abans una miqueta per avançar. Ara tirarem el que és el pa a dintre. I aquí tinc els ous que també... El deixarem aquí a terra. Batarem una mica... Remeno el pa? Sí, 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 s'ha de remenar, perquè es desfaci. Jo aquesta mida no la tinc gaire agafada, és que a casa estic més petita. És que Caldes és un poble que avui les calderes són consistents. Sí, ja ho veig, perfecte. Hem fet infusionar una miqueta la farigola, hem abocat també el pa sec, hem posat els ous batuts, remeno una miqueta, l'ou i la sal que no faltin. Després posarem la sal i tirarem oli generós. Oli d'oliva. Oli d'oliva. De Caldes, també. Perfecte. A Caldes ho teniu tot, eh, Pilar? Home! A Caldes ho teniu de tot. Tenim producte de bona qualitat. I això quanta estona de... Això sobre uns 10 minuts estarà feta la frigola. Després amb això, amb el batedor, veus, es va batint el que és el pa perquè es vagi desmiculant. Però hem d'estar els 10 minuts així batent, Pilar? Bueno, no. 10 minuts no, però 7 sí, eh? Sí. Perfecte. Es va batent i després ja sortirà la sopa de farigola. Normalment hi ha gent que a casa seva, si no li agrada trobar molt la farigola, colen l'aigua. I després amb l'aigua colada hi tiren el pa, els ous, l'oli i la sal. Molt bé. Doncs mentre s'està fent aquesta sopa, anem cap a aquesta zona d'aquí. Tenim l'Isidre Pineda, que és regidor de Promoció Turística i Termalisme de Caldes de Montbui. Ho he dit bé, oi? Exacte. Bon dia, Isidre. Bon dia. Aquí ens heu portat, juntament amb la Pilar, una mica de representació d'aquestes jornades gastronòmiques que per primer cop dediqueu a la gastronomia romana, diguéssim. A Caldes, diguem que ja els antics romans es van veure atrets per les aigües calentes, per les aigües termals. Aquestes aigües no només són bones per fer tractaments en els nostres balnearis, també són bones per cuinar. Per exemple, amb aquestes... Amb el pa aquest que tenim aquí, eh? En aquell cas era pa sec, però el pa fet amb aigua termal, Pilar, que ens explicaves, i altres receptes que ens heu portat, no només del teu restaurant, sinó també, Pilar, dels altres que hi ha a la mateixa vila. Què tenim? Mira, aquí tenim un plat que, bueno, l'única novetat que hi ha en aquest plat és la pasta, que en aquell temps no en tenien els romans, que està fet de verdures, que, siguent un restaurant italià,
doncs hi ha posat el component d'Itàlia, que és la pasta. Perquè heu reinterpretat aquestes receptes sí, romanes. Sí, sí. Eh? Cadascú fem la nostra composició. Molt bé. Després aquí tenim el del Robert, aquest és el de la Madrona, aquest és el del Robert de Nola, que està amb la mongeta protegida, que diguem la mongeta del Vallès, i també està fet amb àpid, amb una mica de gàrum i herbes aromàtiques. També a partir de recepta... A partir d'aigua termal també, que no falti. Termal. Això ens ha quedat clar, això ens ha quedat clar. L'aigua termal, normalment tots els restaurants fem una sopa aquest any i tot està fet amb l'aigua termal de Caldes. Perfecte. Després aquí tenim el del nostre restaurant, que és una espatlla de xai feta al forn, amb vi, mel i les herbes aromàtiques com llaurer, farigola i vi. Ho barregem tot i a mesura que es va coent ho anem ruixant. Amb el puré de carbassa. Pèsols i puré de carbassa. Puré de carbassa amb gengibre, perquè em feien servir molt els romans. Sí? I després el pèsol bullit amb fonoll. I aigua termal, em dirà. Ara l'Isidre em dirà també. Sí, sí, i aigua termal que no falti. Sí. I de postre que el tenim aquí a l'Ombra. I de postre que el tenim aquí perquè és un plat molt delicat. Tenim el formatge fresc de Caldes de Montbui amb una mel feta de frigola, amb una marmelada feta de frigola. La marmelada de frigola, que la veig també que la teniu aquí, en aquest cas també feta a Caldes de Montbui. Durant aquests dos mesos, qui vulgui venir a la vila de Caldes de Montbui per conèixer tota aquesta gastronomia, on s'ha de dirigir, Isidre? Doncs pot dirigir-se a l'oficina de turisme, que és el Museu Termàlia, i allà doncs, li podem oferir doncs, un programa d'aquests, on trobarà les interpretacions que parlàvem dels restaurants, trobarà també un fulletó de productes típics de Caldes de Montbui. Perquè, per exemple, abans em destacaves, clar, és que els carquinyolis de Caldes, diguéssim, no són com els altres. Per què? Diuen que hi ha carquinyolis a molts llocs de Catalunya, però els de Caldes tenen un component especial i va lligat amb l'aigua termal. A Caldes de Montbui tenim una font que surt a 74 graus, i antigament es posaven les ametlles a sota de la font perquè així s'escaldaven millor, es pelaven millor i agafava un gust característic. Pilar, tu quan has de fer servir l'aigua termal vas a la font? A buscar-la amb garrafa, sí. Perquè en el nostre restaurant no tenim aigua termal. Els del voltant de la plaça n'hi ha alguns que sí. I si no aneu amb les garrafes directament... A buscar l'aigua. No és estrany, veure gent... No és estrany, veure gent que va a buscar per cuinar. Aquesta marmita, m'atreviria a dir, per què l'heu feta servir? Aquesta nosaltres diem que és una de les olles més grans de tot Catalunya, no en coneixem una de més gran, i per exemple hi cuinem la sopa, el brou de Nadal, a la Fira de Nadal. A la Fira del Mercat de l'Olla el que vam fer va ser això que hem estat cuinant aquí, ho vam fer a l'olla gran. Perfecte, doncs Pilar, mira, acompanya'ns i tu Isidre també a veure com està aquesta sopa que hem començat a fer fa només uns minuts. No sé si podem... En queda algun got? Sí, queda algun got, perquè la gent vegi exactament... Aquí, perfecte. I transparent també, saps per què? Perquè la gent vegi com queda, més enllà de la textura que podrem veure. Amb aquesta sopa de farigola amb orígens romans de Caldes de Montbui amb aquestes jornades gastronòmiques. Aquesta recepta és la que es troba a tots els restaurants, Pilar? No, a cada restaurant fem la nostra. Aquesta la trobareu en el restaurant Roset, davant de l'església de Caldes de Montbui. Nosaltres fem una sopa romana amb llegums. Anem-la posant, Pilar, perquè no ens donarà temps, encara que falti un punt, no tenim el temps necessari. Vale. En aquest cas, i escolta'm, la gastronomia romana porta moltes calories o no? Doncs no, perquè les herbes són molt digestives. No et preocupis, que l'aigua termal és molt digestiva. Ara és quan em cremo? Ah, no crema. Perquè ho vegin els espectadors. Aquesta és la fantàstica sopa de farigola, origen romà, en aquest cas amb got i també amb aquesta peça de terrissa, avui aquí, als matins. Helena! Ui, quin goig que fa això, que se'ns està entrant la gana. Estàvem aquí amb el doctor Tostado justament parlant d'aquesta cuina romana, d'alguns dels plats que també apareixen al seu llibre, aquest esmorzar, per exemple, ara ens parlava la Pilar d'aquests bons formatges, doncs també pa, vi i formatge és algun dels esmorzars que cita ell en aquest Lucius Cassius, el médico esclavo. Gràcies per acompanyar-nos avui als matins a TV3. Falten 2 minuts per 1:15 i de seguida coneixerem el cas de la Mireia Fargas. Ella...